Setmana de tres partits per al Futbol Club Serinyà. Els blau i negres, que dissabte van vèncer in extremis el segon equip de les Preses, reben aquest divendres al vespre el Ripoll i diumenge al migdia el Castellfollit, amb la intenció d'aprofitar el factor camp per fer un ple de 9 punts que els catapulti fins a la zona alta de la classificació. La retirada de la competició de fins a tres equips i els casos de Covid-19 que s'han anat produint estan convertint la categoria en un autèntic mal de cap per als equips que contínuament han de buscar dates alternatives i que poden passar-se 15 dies sense jugar, i per als aficionats, que se'ls fa difícil seguir la competició amb una classificació amb tants partits pendents. Tot aquest desgavell fa que el Serinyà tingui ara una setmana intensa que el pot fer passar de la setena plaça actual a la tercera posició si és capaç d'enllaçar tres triomfs. El primer el va sumar amb molt de patiment dissabte passat a casa contra les Preses B, un rival que venia de guanyar el camp de la Vall d'en Bas i que era tercer a la classificació amb 5 punts més que els del Pla de l'Estany. Després d'una primera meitat sense gols, els visitants es van avançar als 10 minuts de la represa i van arribar al tram final de partit amb avantatge. Musa va posar emoció al duel amb l'empat a 1 al minut 80 i Albert Tarifa va desfermar l'alegria rematant una acció de pilota aturada al minut 89. Aquest mateix divendres i al mateix escenari els de Màrius Riambau reben un Ripoll que ha perdut pistonada en les últimes jornades i que ara mateix és vuitè amb un punt menys que els serinyanencs. Els de la capital del Ripollès sumen tres derrotes seguides i no guanyen des del passat 25 d'abril. A fora, aquesta temporada, només han guanyat el camp dels dos últims classificats. El test més exigent per als del Pla de l'Estany arribarà diumenge al migdia. Qui visitarà el terreny de joc del serinyanenc serà el Castellfollit, actual quart classificat. El conjunt groc ve de guanyar el Ripoll i, de fet, ha sumat 3 victòries en els últims 4 partits i 12 dels últims 18 punts en joc. A les seves files hi milita l'actual pitxitxi de la categoria, Lluís Badosa, amb 14 gols en 10 partits.